i he vingut amb, com a director, però el director és una qüestió purament temporal i un accessori. Em vull reivindicar com a professor d'història, que és la meva funció real i el que d'alguna forma em permet tenir una perspectiva diferent del tema de la problemàtica de l'assetjament als centres educatius, en aquest cas de secundària. La meva intervenció tindrà dues parts. La primera serà exposar un fet, ho faré de forma molt ràpida, molt breu, molt simple, i la segona una sèrie de consideracions finals, que penso que poden ser importants al debat i a la reflexió sobre aquesta problemàtica. El cas d'assetjament entre iguals que us presento es va donar entre tres alumnes, tots nois, ho dic perquè el tema de gènere també a vegades és important per diferenciar diferents tipus de tipologies. Dos eren els assetjadors i un era l'assetjat, la víctima. Els dos assetjadors, mitjançant amenaces i intimidacions i durant un temps indeterminat, van exigir-li diners a la persona, a la víctima, en petites quantitats, de 2 i 5 euros. Arriba una quantitat realment important al llarg del període que ens ocupa. Ja veureu que després, al final, es va fer una quantificació d'uns 250 euros en un període de mes i mig, 2 mesos. El Departament d'Ensenyament disposa de múltiples protocols penjats a la xarxa. De fet, penjar protocols a la xarxa no costen diners. Vull dir que això és fàcil de posar-lo. Un d'aquests protocols és el que ens ocupa. El protocol de prevenció, detecció i intervenció enfront l'assetjament entre iguals. Aquest protocol, com qualsevol protocol d'aquestes característiques, comprèn 4 fases. La de prevenció, detecció, valoració i intervenció. En el nostre cas en concret, ja passaré directament a l'exposició, la detecció es va produir al pati, a l'hora de l'esbarjo, un d'aquests espais invisibles o poc visibles pels adults. Quan un professor va escoltar casualment, també el tema de l'atzar és important tenir en compte en aquest aspecte, i segons alguns teòrics i experts diuen escolta activa, de fet va ser casualitat en aquells moments, una conversa d'un alumne d'ESO que semblava que li donava diners a un altre. A partir d'aquest fet, aquest professor ho va posar en coneixement de l'equip directiu i nosaltres vam fer les primeres intervencions, les primeres converses, els primers comentaris i demés. Vaig determinar que es podria considerar com un cas d'assetjament entre iguals. I a partir d'aquí vam posar en marxa el protocol. Us he de dir que hem fet una adaptació a l'institut del protocol que el departament ha recomanat que es pugui implementar amb els centres educatius. Segons aquest protocol, una vegada que la direcció considera que hi ha aquest tipus de situació i que es pot tractar d'un assetjament entre iguals, es reuneix l'equip de valoració. En aquest equip forma part el tutora implicats en aquest aspecte, un membre de l'EAP i un membre de l'equip d'orientació, a part del personal de direcció, per prendre les mesures pertinents. Les dues psicopedagogues del centre comencen les entrevistes de forma immediata. El tema de la immediatesa és fonamental per intentar atendre aquestes qüestions i és important tenir-ho en compte perquè després veurem que les polítiques públiques no possibiliten aquesta immediatesa. A partir d'aquesta informació que obtenim d'aquestes entrevistes, es comprova que el catalitzador original d'aquesta situació es va produir quan la víctima va trobar una cartera al carrer, fora l'hora lectiu, amb diners. Aquesta víctima va tornar la cartera sense diners a l'Ajuntament, els assetjadors van donar compte que aquesta persona disposava de diners en efectiu i van començar a demanar-li de forma periòdica i de forma continuada els diners. Per tant, nosaltres considerem que és un fet continuat amb el temps, a partir d'aquestes observacions, d'aquestes entrevistes, que ningú l'havia detectat prèviament, que és important, aquesta invisibilitat d'aquesta situació, i que a partir de l'element catalitzador, els assetjadors ja portaven mesos exigint petites quantitats de diners amb aquesta persona. En base amb la informació obtinguda per aquest tipus de valoració, s'inicia la fase d'intervenció. Veieu, seguim una mica el protocol amb aquest aspecte, que existeixen diverses línies d'actuació interrelacionades i en paral·lel alhora. Amb la fase d'intervenció, nosaltres el que vam fer és via centre tutorial, via serveis socials, aquí tenim un representant de l'Ajuntament de Taradell, que precisament són ells els que d'alguna forma van complementar aquesta feina, i la via judicial, si en aquest cas no es va donar el cas.
A la vía de centro tutorial, la dirección va incubar la experiencia sancionada de los alumnos assetjadors y el van inhabilitar de asistencia a clase durante un periodo de 21 días lectivos. Posteriormente, se comunica la situación a los tutores, a los equipos docentes y a las familias. Y se fan entrevistas con las familias, tanto de la víctima como de los assetjadors. El Departamento de Psicopedagogía, perdoneu, comienza un trabajo paralelo también terapéutico con las familias y con los alumnos implicados. A la vía de servicios sociales, los nuestros compañeros de los servicios sociales de l'Ajuntament, el que fan también es comenzar a iniciar una serie de entrevistas con los alumnos y con las familias y comienzan a intentar hacer políticas restauradoras. Los alumnos comienzan a las familias a anar a centres oberts, los alumnos se han compromès amb aquest aspecte, estar en un periodo de temps, en aquest cas és un any, amb servir comunitari voluntari, per tant, justament aquestes pràctiques s'han tirat endavant i han funcionat, ja veureu si sembla cloenda, que d'alguna manera, afortunadament en aquest cas, han funcionat, i la via judicial la van descartar en aquells moments. Tot i que la família podia optar per aquesta via, la van descartar, per tant, nosaltres, lògicament, no vam exercir aquesta via. Durant l'expulsió dels alumnes assetjadors, des del centre es va donar suport a la víctima, des de la tutoria i des del grup d'iguals, es va actuar al grup classe i es va fer una devolució dels diners. Les famílies dels assetjadors es van comprometre i va ser una de les condicions que direcció va imposar a les famílies per, d'alguna forma, restaurar aquesta situació, van tornar els diners al centre perquè nosaltres poguéssim tornar els diners a la persona que havia sostret la cartera en aquell moment i després tots aquests diners que amb aquest nano en concret l'havien tret en aquest període indeterminat. I des dels serveis socials es van fer entrevistes amb els alumnes assetjadors i amb les famílies dels alumnes assetjadors. Després de l'expulsió dels alumnes, es van fer xerrades amb la víctima dels agressors, es van fer reunions de les tres persones implicades i, en principi, el resultat d'aquest tipus de qüestions és que els tres implicats directament, que són els alumnes, han arribat a un acord d'intentar passar pàgina i superar la situació. Per tant, per això dic que en aquest aspecte, afortunadament, la qüestió ha acabat bé. No sempre acaba d'aquesta manera i no sempre es faci de tot aquest tipus de problemàtiques. Aquest seria, he intentat simplificar al màxim, ser breu per no cansar-vos i no avorrir-vos, però tampoc he intentat o he pretès trivialitzar-lo, aquesta qüestió. I les consideracions finals que us volia posar sobre a vosaltres, plantejar-vos, és cert que el Departament d'Ensenyament disposa de múltiples protocols d'actuació, en aquest cas el protocol que ens afecta. Però també és cert que penjar protocols és fàcil i que caldrien polítiques públiques d'inversions i recursos econòmics fonamentals als centres educatius, perquè quan tenim un escenari macroeconòmic de problemàtica o de crisi, ja el que em digueu, els primers sectors afectats són serveis socials, sanitat i educació. Amb aquesta línia, segons la meva opinió, i és la hipòtesi que us volia plantejar, una peça capdalt amb la política preventiva és la tutoria, el tutor o la tutora. Si analitzem una mica breument les condicions laborals dels nostres tutors i tutores, són realment lamentables. No parlo de tema econòmic, parlo de temps. Temps per conversar, temps per detectar, temps per crear un clima de confiança amb els alumnes. I això no es pot fer quan tenim una hora de tutoria a la setmana, quan tenim ràtios de 25 o 30 alumnes, quan tenim una hora per gestionar totes les problemàtiques que es deriven de l'acció tutorial, educar les famílies, convocar famílies, etcètera, etcètera, etcètera. En definitiva, el tutor, en funció de la matèria que imparteix, pot estar com a màxim 3 hores a la setmana amb el seu grup de tutorants. Com podeu veure, això és també insuficient perquè hi ha les condicions pertinents per intentar crear aquest clima de confiança i aquesta possibilitat de diàleg amb els alumnes. Hi ha un altre aspecte fonamental. Ningú parla d'una formació inicial i o permanent seriosa en aquest tipus d'àmbits. Ningú. No hi ha formació en aquest aspecte. Hi ha cursos, online o no, xerrades més profundes o no en aquest aspecte, però no hi ha una formació específica del professor en aquest aspecte. Per tant, és una altra mancança que des de les polítiques públiques s'haurien de considerar.
Un altre aspecte que us volia posar sobre la taula és l'escàs rigor i l'excés de sensacionalisme que tenen els mitjans de comunicació quan planteen aquest tema, a més l'educació. Penso que hauríem de demanar, més bé exigir, una ètica periodística en aquest aspecte. Conclusions. Caldrien polítiques públiques amb més inversions en recursos econòmics i humans per atendre aquest tipus de qüestions. I no m'agradaria acabar la meva intervenció sense dir que si no exigim més recursos econòmics, i subratllo exigir, i si no ens rebel·lem contra aquestes situacions de mancança de polítiques públiques, i remarco, rebel·lem, és que d'alguna forma aquest sistema social legitima de forma implícita aquestes situacions. Moltes gràcies.